Jo tinc dos germanes i un germà petit, i tots més petits, però el que podíem sempre agafàvem una pilota i jugàvem aquí, aleshores aquí fèiem taquigols o anàvem fent xuts de penal, però estem aquí al Montanyà i al Montanyà el Barça es venia a entrenar a fer totes les pretemporades, tots els equips de futbol. I was not a boy, I was a girl with no role models. When I turned 17, I stopped dreaming and started fighting to become one of the role models I missed as a young girl. So I did everything a girl was not supposed to do. I played soccer and ended up joining one of the best teams in the world. I went to fight the storms and unpredictable winds of the Mediterranean, to become the first person ever to traverse the 200 kilometers of high seas from Mallorca to Barcelona, solo. Estava esperant només la finestra de vent, el pla era fer-ho a finals de setembre, a principis d'octubre, anàvem amb una productora que anava per fer un documental i res, va ser just quan vaig tenir l'accident i aleshores, en comptes d'estar al mar, doncs vaig anar d'hospital en hospital durant ara quasi gairebé un any. Però bé, jo continuo. Va ser una de les coses que em va ajudar també al principi, no? Vaig dir, doncs no ho puc fer aquest any, però ara he de venir, he de tornar més forta per l'any que ve i la història serà encara més maca per explicar i potser encara més inspiradora. Vaig tenir un accident i em vaig trencar la clavícula, totes les costelles, l'omoplat, l'espatlla, i em van reconstruir el taló. Aleshores, la pell que jo ara tinc al taló és la pell que jo tenia a la cuixa abans. I res, volia intentar la setmana que ve a veure si podia anar un dia al mar, a veure si podia navegar una mica. Jo tenia 16 anys o 17 anys i vaig dir... I llavors vaig voler anar un any d'intercanvi fora, a Londres. Volia anar al Chelsea o a l'Arsenal a veure si em deixaven jugar a futbol. Però estava... Això era el que jo volia fer al principi, però jo volia tornar a Barcelona, no em volia quedar allà. Al final no va anar tan bé. I llavors, quan vaig aconseguir tornar, va ser quan vaig anar al Barça, vaig fer les proves i llavors vaig començar a jugar a futbol, no? Que era el meu somni de feia no sé quant, feia 10 anys. I vaig arribar allà i, clar, moltes de les noies eren més joves i, jolín, ja a mi m'hauria més agradat jugar més jove, no? I vaig jugar 2 anys, més o menys uns 2 anys i mig al Barça i després, quan vaig entrar a la universitat, vaig marxar i vaig anar a l'Europa. Jugar al Barça, jo vaig anar a tots els partits, érem socis quan teníem l'abonament, llavors, del Barça de nois, no? Però des que jo me'n recordo, des que tenia 5 anys, jo anava a quasi tots els partits del Barça. O sigui, era tot al voltant del futbol perquè per mi era una cosa que no em deixaven fer, aleshores jo volia fer-ho. I llavors suposo que encara s'havia augmentat més, no? I aleshores, clar, el fet d'arribar allà i poder jugar, doncs per mi va ser, com fer realitat un somni, no? Ara estic feliç per l'evolució que està tenint el futbol femení, no? Perquè, clar, en aquella època nosaltres jugàvem als camps de terra que hi havia, que eren els pàrquings. Nosaltres aparcàvem el cotxe quan anàvem a veure els partits del primer equip de nois, allà on m'entrenava els dimecres a la nit o jugàvem el cap de setmana, no? I arribava cada setmana a casa amb les cames totes aranyades, totes plenes de sang, perquè era una sorra que era bastant abrasiva. Però jo crec que dintre meu també va despertar una mica aquestes ganes d'intentar lluitar per una mica més de reconeixement, no? Com que moltes de les coses que he volgut fer eren coses que generalment la societat les assimila més a coses masculines. Potser va començar una mica amb el Barça, que per mi va ser una reivindicació d'en plan, sí, el futbol també és per les noies. I quan vaig arribar allà vaig veure que era per les noies, però encara no estava ben reconegut. I ara veient l'evolució que està tenint, jo crec que va per bon camí. So join me. Together we can give girls a license to dream.